A poc es va configurant el que serà la nova plaça de les Glòries, un pulmó verd fet a velocitat humana i que alhora serà un node de comunicació de trànsit soterrat. Ha començat la segona fase d'urbanització provisional de la plaça, la que correspon a la banda muntanya. Aquesta zona serà essencialment verda. Comptarà amb un parc amb zones esportives, un viver i una gran clariana on s'hi ubicaran plantes que milloraran la qualitat del sol. La terra que haurem posat aquí serà alimentada per les plantes que hi haurem posat, per tant, tot el concepte de renaturalització d'aquest espai es va complint i, per tant, estem parlant d'un espai de gaudi pels ciutadans que ja quedarà bastant semblant a com serà definitivament, perquè la topografia serà exactament la mateixa. Aquesta actuació té un pressupost de 2,3 milions d'euros. Està previst que els treballs finalitzin la segona quinzena de març, quan començarà a construir-se el túnel de la Gran Via. Mentre aquesta banda de la plaça està en obres, els ciutadans ja poden gaudir de la banda sud de la plaça. La pèrgola, l'oficina d'informació i la zona enjardinada ja són operatives.